Amics i amigues, la família començava a ser considerable. Teníem harmonia i melodia de la mà d'en Roger Roca. Teníem constància, contundència i molta cadència de la mà de l'Òscar Roca. Ens faltava el ritme, i el ritme va vinguer de la mà del mestre. Donem la benvinguda. Amics meus, el Xic Roca. El Xic Roca era famós arreu del món per ser l'inventor de la sopa d'all sense all. Al rebre la pressió del barret es va desmallar. Estàs bé, Xic? Sí.